Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Què és això d'aquesta bici aquí al mig? Bueno, és poesia plàstica. Sí, i no saps llegir la meva samarreta? O... Hòstia, no m'he fixat. A veure, ara que ho dius. Un congrés català de la bicicleta. Sí. Que interessant, no? On és això? Això és a la Farga d'Hospitalet, allà on fan el festival eròtic, tothom ho coneix, hi ha carril bici per arribar, i allà ben bé no sé què hi haurà, espero que hi hagi molta bici, espero que hi hagi molta gent que realment vagi amb bici cada dia. Bueno, jo és el que faig, no sé. Jo li agraeixo molt a vostè. Jo simplement vull promocionar que el divendres, dia 30 de maig, a les 11 del matí, a la Sala Gran, llegiré un parell de relats que tenen a veure amb la bici, tenen a veure amb aquests pobres desgraciats, els rinocerontes equivocados, que ens embruten tot i no ens respecten gens. I bueno, de bon rotllo, però intentaré aviam si podem reafirmar una mica més aquest seny català que sempre tenim i sempre tindrem. Doncs molt bé. Doncs res, molt agraït. Ens veiem allà, si no és abans a qualsevol carrer. Estupendo, molt amable. Vale, com et dius? Òscar Paxi. Vale, jo sóc el Fran. Molt bé, Fran. Molt de gust, eh? Vagi molt bé. Vinga, vagi bé, adeu. I never dreamed that I'd meet somebody like you, and I never